Hola, em dic Mari Carmen i treballo en un laboratori fent recerca sobre virus. Per a nosaltres, la seguretat és el més important. En aquest vídeo us mostraré els riscos als quals ens enfrontem si manipulem els objectes sense curar. Si toquem qualsevol superfície contaminada pel virus i després ens toquem la cara o agafem qualsevol objecte, estem contribuint a la transmissió del virus. De la mateixa manera, si manipulem la mascareta, sigui amb les mans o amb els guants, també estarem exposant la nostra pell al virus. Si sortiu a fer la compra, per exemple, i utilitzeu el mòbil, no és suficient amb desinfectar-lo quan arribeu a casa. Penseu que si agafeu un objecte contaminat i després contesteu una trucada, estareu contaminant també la zona al voltant del nas i la boca. Teniu en compte això sempre que toqueu objectes a l'exterior. I recordeu que el més eficaç per evitar la transmissió del virus és rentar-se les mans sovint.